días, comisión del pleno ordinario, primer punto, aprobación actas número 16 y 17. Segundo punto, aprobación del presupuesto general y plantilla personal de la entidad de ejercicio 2017. Dictamen de la Comisión Informativa de Hacienda y Especial de Cuentas, celebrada el 19 de diciembre de 2016. La Comisión dictamina el asunto de forma favorable, por 5 votos a favor del Grupo Popular, una abstención del Grupo Municipal Ciudadano, una abstención del Grupo Municipal de Asesores y una abstención del Grupo Municipal de Compromiso. Sí. De nou s'ha elaborat un pressupost sense cap habilitat nacional a aquest ajuntament, que sembla inconcebible per un poble com el Messia. El pressupost que ens presenten no ha comptat amb la participació dels grups municipals, no s'ha creat cap comissió pels pressupostos. Quan vam aprovar els pressupostos participatius a aquest saló de plenaris, van demanar l'elaboració de ferramentes útils per poder participar tots els grups que formen la corporació. I tota queda limitat a entrar al portal de transparència i fer les propostes de participació al lloc de participació ciutadana i repartir sols 12.000 euros, d'un total de 19.183.875,74 euros d'ingressos i 18.348.83,18 euros de despeses. Pressupostos ni participatius ni transparents. Pressupostos irreals i enganyosos. Nosaltres vam fer propostes que no hem vist reflectides. El Partit Socialista va proposar 6.000 euros per cobrir les possibles eventualitats, catàstrofes naturals, a l'àrea de serveis socials. 50.000 euros per la neteja i prevenció d'incendis a les proximitats de les urbanitzacions, neteja de barrancs i zones boscoses, des de l'àrea de medi ambient. 50.000 euros per ajudar a la reparació dels camins rurals dins de l'àrea d'agricultura. La resta era per a subvencionar el pago de l'IBI, seguint les mateixes condicions que es posa amb l'ajuda del pagament de la brossa i de l'aigua, que segons ens van dir sí que estaria inclosa. Aquesta proposta també la va presentar el grup Ciutadans, i que diuen que s'ha inclòs, però no ho ha vist en ningú lloc. Continuarem demanant i aplaudint que s'hagi inclòs aquesta proposta, però continuarem demanant que exigisquen fer una revisió catastral a la baixa perquè el que paguem siga menys i no tan abusiu. Superar quasi 800.000 euros de superar. No podem celebrar això. La previsió que es fa a 31 de desembre del 2017 és que el deute viu és de 13.023.202,07 euros. Parlem de quasi un 70% dels ingressos de tot el pressupost que avui anem a debatre. A més, aquests deutes són fins al 2025. A l'apartat d'ingressos, entre impostos i taxes, aproximadament 14 milions d'euros és el que hem de pagar tots els veïns de la Lucía. A l'apartat de despeses, parlem de més de 5 milions d'euros en personal i no trobem cap voluntat per part d'aquest equip de govern de regularitzar tots els llocs de treball o de no haver-ho fet quan i com calia i fer que molts dels treballadors estiguen o continuen en precari o d'altres cobrant amb sospites que no estiguen ocupant el seu lloc. No hi ha una RPT concreta i totalment necessària. Continuem en l'apartat de despeses. Veiem una partida de 85.000 euros d'interessos de demora en alumbrado públic. Per què no es paga? Una mala gestió? O que no hi ha diners quan toca pagar? Anuncia 1 milió d'euros en foment d'empleo i pressupostats apreciant 328.000 euros, la resta hasta el millor o dona la Generalitat. No és així? Direm tota la veritat. També anuncia que va començar un edifici per les noves empreses i emprenedors. Proposem que tot el que ja tenim, tot el que ja has fet, sales, despatxos, centres socials, siguin per fer això possible. No cal malgastar més.
Per què més construccions al poliesportiu? No cal. No deu i no pot fer un altre nou estadi. Mantingam el que tenim i amb les millors condicions possibles. Arreglem el que ja està fet. Els pressupostos tampoc hem vist res que ens indique que va haver transport públic entre les diferents urbanitzacions i les administracions i les extensions administratives del cas urbà. Tampoc hi ha una partida pressupostària per al soterrament del cablejat i el desaudies i els desaudies. No veiem exaccions administratives pel comerç tradicional ni per les xicotetes empreses. No són els pressupostos socials que tant predica. Són irreals i desmesurats en algunes partides. No són els pressupostos que presenta el Partit Socialista, que presentaria el Partit Socialista. Per tant, votarem en contra. Abans de començar, volia fer una consulta, senyor alcalde. He presentat unes esmenes i pensava que anàvem a debatre-les abans de, del debat del punt del pressupost, com vam fer l'any passat, i no sé què ha passat amb les esmenes, volia que m'ho va fer la vida. Si vols dir les esmenes, no sé, estan presentades. Però... Per això dic, com estan presentades, pensava que anàvem a debatre-les abans del, del punt. Les esmenes estan allà en punt, aquí les esmenes, en el cap de l'hora, que no va contestar el Ah, vale. Pues ara jo heu dit tota la meva intervenció i després ja no va. Primerament, diré les esmenes. Bàsicament, són per ajustar la algunes partides de despeses o d'ingressos al que s'ha gastat o s'ha ingressat l'any passat i el 2015, perquè no varien molt la cosa en els últims anys. I després n'hi ha un parell que sí que he fet, n'hi ha dos que són reagrupament, perquè, segons es va comentar l'alcalde de la comissió, enguany l'empresa de la llum compra l'energia elèctrica i per tant hem demanat una refundació de dos partides de la llum, de l'enjuvenat públic. Després una altra esmena és pel conveni del refugi d'animals, que com veiem que al final totes les coses van al mateix lloc, hem demanat també fusionar les dues partides del conveni. I després també he demanat crear dues partides per a activitats del 9 de juliol i del 9 d'octubre. Això seria en el cas de les esmenes. I pel que fa al pressupost, ens trobem davant del tema més important de l'any, com és el pressupost municipal del 2017. Són, i han de ser, les línies d'actuació que han de regir l'Ajuntament durant l'any i el document marc a seguir. Per desgràcia, a la Nucia ens trobem davant una carta als Reis. Són els desitjos de l'equip de govern, que mai es compleixen i acaben completant el pressupost amb un fum de modificacions i desfasaments en moltes partides. Val a dir que totes les dades que donaré no me les invente, sinó que les extrac del pressupost que vostès han elaborat. Ho dic per avançar perquè després no em diguen que me les invento. Començarem amb el deute. Revisant l'estat del deute, veiem que al pressupost 2016 trobem que el 31 de desembre del 2015 teníem un deute de 9.219.309 euros en 58. Al pressupost del 2017 veiem que a hores d'ara tenim un deute de 14.199.900 en 28 euros. Per tant, primera variable en contra de l'equip de govern seguint les seues dades. Deute que al llarg de 2017 ja sabem que pujarà entre 5 i 6,8 milions d'euros més per 4 judicis que es dictaran sentències contràries a aquest ajuntament, sent un d'ells el pagament de l'obra de la seu universitària. També està al caure prompte els vora 10 milions de l'aval del promotor del Pai La Serreta, tema del que parlarem després. Així que dels 14 que tenim ara, en any o any i mig, doblarem el deute. Per tant, econòmicament, la gestió no pot ser més nefasta. A més, portem diverses liquidacions de pressupost afegint un concepte que es diu saldos de dudoso cobro. El 2015, per valor de 2.806.056 en 12 euros. Ens agradaria saber amb més detalls qui i quan deu a l'Ajuntament, ja que ja ho declaren de dubtós cobrament, i quines accions està portant a terme l'equip de govern per al seu cobrament, o si pel contrari formen part dels ingressos ficticis als que acostuma aquest equip de govern omplant partides desmesuradament. Ara la liquidació d'ingressos del 2017, fins a fa una setmana quan van fer l'extracte.
En pressupost d'ingressos teníem 19.449.090 i amplieu en modificacions per valor de 7.616.000, però finalment acaben reconeixent 18 milions. És a dir, que s'hi ha ingressat 9 milions d'euros més. Però així no acaba la cosa. Passem a la liquidació de la despesa. Per tenir gastar 18.799.000 euros, van ampliar 7.716.000 les despeses, però finalment van reconèixer 9.279.000. Veient la liquidació, queda més que demostrat que incompleixen el que van aprovar fa un any, així com el que avui aprovaran, i que d'ací un any ho veurem amb els números a la mà. A les despeses volem posar el punt en un fet. N'hi ha de moltes apuntades, indiscriminadament, sabent que no es gastarà tant. Per contra, n'hi ha d'altres que s'hi acaben gastant molt més fora del pressupost. Per exemple, altres indemnitzacions al personal. Al programa 920 hi havia 5.000 euros, però finalment s'han gastat 53.700. Gratificacions de personal. Al programa 920 hi havia 75.000 euros, ampliat en 42.000 euros durant l'any, però gastats 224.000. O contractes temporals, pressupostat 90.000, ampliat amb 248.000 euros, però gastats 400.000 euros. En el programa 341 de promoció i foment de l'esport, hi heu hagut d'inventar una partida per pagar 37.269 euros en 41 cèntims, en concepte, altres gastos diversos. Què hi heu gastat per crear aquesta partida? A la liquidació, també trobem impagat el conveni amb el Consorci d'Aigües de la Marina Baixa. Pensen deixar-lo impagat igual que l'any 2015? Quan pensen pagar tot el deute de l'Ajuntament amb l'institució? A la comissió informativa vam preguntar al voltant de les gratificacions de personal, tema del que l'alcalde ens va dir que era, sobretot, per hores extres de la policia local. Es recorde que fa més de 3 mesos que vam demanar des de Compromís per registre d'entrada un informe detallat sobre este fet, sobre les hores extres, i que encara l'esperem. Si se'n fan tantes hores extres, suposem que la plantilla de la policia és curta, veritat? Aleshores, per què no es plantegen ampliar el cost de la policia? En despeses, veiem que de la quantitat d'1.240.000 euros destinada a l'amortització dels préstecs, finalment, tan sols s'hi han pagat 962.000 i quedan 277.000 euros de remanent. Per tant, si ara, any a any, van enganyant la ciutadania dirant que pagarem X diners per amortitzar el préstec i s'acaba pagant menys, el deute s'allargarà més encara, si no és llarg ja el termini. Préstec que almenys esta corporació tindrà dues legislatures més gràcies a la magnífica gestió del Partit Popular encapçalat per el seu alcalde. Per sort, la gent ja obre els ulls i a la propera legislatura no governaran i les persones que es queden podran anar revertint la ruïna econòmica d'aquesta institució. I passem a la verdadera carta de Reis, el pressupost d'ingressos i gastos del 2017. Continuisme pur i dur. Partides inflades sabent que no es gastaran i d'altres que de segur que ja saben que, com tots els anys, es gastaran més diners i hi haurà excés de despesa. Però, clar, continuem sense secretari i interventors habilitats estatals que posen remei a aquestes males pràctiques comptables. I en esta carta als Reis voldríem haver-li reflectit el pressupost participatiu, del que ben poc sabem. Els terminis s'han incomplit, com ja preveien, i el resultat sembla que ha amagat. Si anem a la web veurem, i així es porta les còpies, que per cert són molt poc accessibles i poc imprimibles, si les troben, que ara no sé on estan, però sempre passa. Que són poc imprimibles perquè es queda tot unes coses damunt d'altres, ben poques propostes hi ha, només que hi ha 9, i només 3 o 4 amb un vot, i que no han estat incloses, aquestes 3 o 4. Per tant, considerem que ha sigut un rotund fracàs este pressupost participatiu. I a més, es troben 5 propostes de reasfaltar d'organitzacions, que pel que ens va dir l'alcalde a la comissió informativa i el regidor de transparència a la Junta de Portaveus, han estat incloses al pressupost. Curiosament, estan escrites totes de la mateixa manera a la pàgina del pressupost participatiu, amb les mateixes frases i només canviant el nom de l'organització. La descripció de totes 5 és: se procederà al reasfaltado de totes les calles que componen l'organització, la que sigui. I a més, just baix del títol
apareix un ninotet d'aquestos de persona en xarxa social i el nom la migdia. Quan a la resta de propostes, com es pot comprovar, com duca la còpia, no apareix res. I en les que les de les faltes d'organitzacions sí que posa la música. No serà que han estat publicades pel mateix equip de govern? I per a mostra, portem un decret d'alcaldia, el decret 924, on es nomena la mesa de contractació per a obres de millora de la pavimentació viària en diverses urbanitzacions del municipi. Per tant, queda més que demostrat que el pressupost no sabem com ha quedat. Després hi ha altres tres propostes amb un vot que pel que se'ns va dir no han sigut incloses al pressupost. Per a quan la comissió que el regidor ens va anunciar per valorar les propostes i que també hi formarien part de membres de l'oposició? Per a quan les reunions explicatives del que és un pressupost i com participar al pressupost participatiu? Al capdavall ha quedat més que demostrat que la meva abstenció quan van votar la proposta i els meus dubtes pel seu desenvolupament s'han complit. Esperen que el pròxim any es preparen més temps fent reunions sectorials i deixant-nos participar a l'oposició. Per tant, i ja vaig acabant, un pressupost que si comparem amb el pressupost de l'any 2016 i la seva execució estan molt allunyats de la realitat. Igual que vaig dir l'any passat, en el plenari adient del pressupost, si ens atenem a la llei d'hisendes locals, diu que el dictamen de la comissió informativa s'hauria d'haver fet abans del 15 d'octubre, i així es va fer el passat dilluns del 9 de desembre, i l'aprovació definitiva abans del 31 de desembre, i avui, dia 22, es farà l'aprovació inicial. Això farà que hagi de prorrogar, com cada any, els pressupostos de 2016 fins al final del pròxim mes de gener o mitjan febrer. Continuen fent de l'excepció a la norma en el procediment habitual, i per tant no podem votar a favor d'aquest pressupost. Sí. Duen per a la seva aprovació els pressupostos fora de plaç, com acaba de comentar. Ja tancats, si bé és cert que ens van contestar en tota normalitat dels dubtes que teníem i vam plantejar en la comissió informativa, cosa que és d'agrair. Però sí que va ser ja una vegada s'havien presentat a la premsa i comentat en ells que a lo millor es podia haver fet simplement per simple cortesia a través de la primera o de la primera primer en comissió en l'oposició i després presentar-ho a la premsa. Quan ara està parlant dels pressupostos participatius i elaboració, no han consultat ni comentat absolutament res en l'oposició. Encara que sí que sap que s'ha obert una partida de participació de ciutadana en molt poqueta repercussió i han contemplat una proposta de Ciutadans referent a les ajudes del pago de l'IBI als més necessitats, proposta a la qual era molt difícil negar-se i que els agraïm la seva inclusió i quedem a les pendents. Estos pressupostos ens semblen uns pressupostos continuistes amb una punta de porta i pega com de pressupostos d'anys anteriors. En el capítol d'ingressos continuen contemplant el cobro de l'IBI com a urbà d'alguns païs a pesar de la realització d'un, com és la Serreta, o la donació d'un altre, com és la Mar. Continuem sense rebre ingressos de la majoria de la part de les concessions o privatitzacions, la piscina, la biblioteca, les cafeteries o el mateix parc d'aventura, que pensem que si es compensen en millores en aquestes instal·lacions, però que no podem comprovar per no tindre l'accés als convenis i imatges d'aquestes privatitzacions. En el cas, doncs, ens parlen d'una inversió en el fomento del empleo, però que en realitat no és més que una forma, segons en quins tallers, d'aconseguir una mà d'obra nombrosa i barata per al manteniment d'instal·lacions que hauria de fer-se en personal directament contratat per l'Ajuntament. Contemplen en la plantilla el pago d'unes nòmines que compten amb el reparo d'intervenció, corresponents a unes quals anul·lades per sentències judicials i pendents de resoldre inclús la seva pròpia situació per aquest tema també retrucat. Les inversions continuen centrades en instal·lacions en la ciutat esportiva, que van a realitzar-se sense tindre ninguna urgència per a elles, sense estar clara la titularitat dels terrenys, sense ninguna adequació urbanística i que l'únic que van a dur-vos és més gastos de manteniment i turístics.
Tots aquests arguments i molts altres, aixina con l'ausència de militars nacionals en l'Ajuntament, ni secretari, ni interventor, ens durien a votar en contra d'aquests pressupostos. Ens estaríem votant en contra d'una de les nostres contínues peticions, que és aliviar en lo possible la pressió de l'IVA. Enguany pensem que serà mitjant d'ajudes i esperem que el proper any sigui mitjant una baixada real del mateix i que puguem la posició acordar el govern uns pressupostos per a tots. El nostre vot serà l'abstenció. Bé, la comissió informativa no vaig entrar en aspectes tècnics, financers, econòmics, perquè per la comissió informativa ja ho han fet. Únicament recordar que aquest pressupost, en conclusió, s'ha elaborat dins del marc d'estabilitat pressupostària i sostenibilitat financera i que complís, per tant, els objectius que marca l'estabilitat pressupostària, com dic, la regla de gasto i el nivell de deute. Recordar que en té un superàvit inicial de 799.792 euros, siguen pressupost d'ingressos de 10.183.875 i el de despeses de 18.384.083 en 18 cèntims. Recordar que la regla de gasto d'enguany encordarà per del Ministeri d'Hisenda, d'Economia i Competitivitat és el 2,1% i en el cas de Moratros el gasto computable de l'exercici 2017 és del 14.484.447 euros, però que no arriba a superar el techo màxim de despeses computable primitiu, que seria de 14.510.000 en 631.96 euros per al que complís la regla de gasto. Concluït, l'informe afirma que es complís, en forma d'intervenció, es complís l'objectiu d'estabilitat pressupostària. Recordar que encara que siga un pressupost de despeses de 410.000 euros menys en 2016, el que baixem del pressupost de gastos no implica una merma alguna dels servicis, inclús alguns que s'incrementen, ens pareix un criteri de responsabilitat i de prudència i, a més, probablement es millorarà inclús la liquidació respecte a 2016. En quant a fets concrets del pressupost, recordar que hi haurà 1 milió d'euros invertits contra el foment de l'empleo i contra el paro. En quant a l'ajuda social a l'IBI, continuaran les ajudes socials al Basur i a l'Òbia per ajudar les persones que més ho necessiten. Com a novetat, el pròxim any entrarà en funcionament l'ajuda social a l'IBI. Per cert, senyor Congost, perquè presenteu un dia qualsevol, com fa pocs dies, un paper a l'Ajuntament diguent que proposeu les ajudes a pagar l'IBI, no vos creu que ja heu sigut els precursors o descobridors d'aquesta idea o iniciativa. Mesos abans que presentàrem ja aquest paper, l'equip de govern de la regió dels pressupostos ja tenia incluïda aquesta iniciativa de crear ajuda social a les famílies amb menys recursos per ajudar al pagament de l'IBI. Per tant, l'acte de manera infantil, com l'ha publicat al seu Facebook, posar-se medalles imaginàries per ser tan supostament innovadors. I com diu la seva filla en el Facebook, no tindre, estem d'acord que tindre una propietat pressupost tal com posa la base en el Facebook, però saben vostè que, per exemple, el seu companyer de grup, senyor Ángel Ferrer, en té diverses propietats, inclús diverses d'elles llogades a entitats bancàries o caixes. Entitats que religiosament pagaran el seu lloguer i des de fa diversos anys i des d'ací el plenari, des d'aquest grup, estem esperant que vostè, el senyor Ángel Ferrer, pague el que realment li correspon de IBI. Perquè considerem que és el moment i encara no estic avui així, però no ve millor record. Seguidament, les esmenes del grup de compromís respecte a la primera, diu de baixar, reduir la quantitat de l'IBI de 8.450.000 a 7.450.000. A data d'ahir, els drets reconeguts per IBI consten 7.379.239 i falten des de desembre. Hi ha 1.291.000 anul·lats, recordetes, que són fraccionaments, però entraran ara en desembre, en el qual suma 8.600.000 euros que han posat per menys del que teòricament es acordarà. En quant a la segona,
per criteri de prudència, considerem més adequada la nostra proposta. En quant a la tercera, la nostra previsió és que al voltant de la xifra que estarà al voltant de la xifra que hem posat, de l'ICI. En quant a tasses de licències urbanístiques, la nostra previsió és que la xifra que hem posat, basada no només en lo defraudat, en lo recaudat l'any anterior, sinó també per les expectatives futures per al 2017 que tenim. En quant a la gestió de residus urbans, la cinquena, primer comentar que l'any 2016 no s'ha acabat. Hi ha algun retras en algunes factures presentades per la concessionària. En total, anual, la recollida és 1.101.000, més 500.000 euros, fomento de construcció secundària de la concessionària del projecte de gestió de la zona A1, i en quant a la brossa, i 101.000 també de FCC en quant a la vegetal, i 168.000 euros de l'ESA. En total són 1.870.000. Què vols, que no paguem? Les hem de pagar a les concessionàries? Seria deficitària. En quant a la sisena de la llum, comentat que la concessionària paga l'alumbrat públic i el l'Ajuntament paga la necessitat d'edificis públics. Això hi ha dos parts. En la setena, considerant adequada la nostra proposta i que no és exclusivament vinculant les despeses de l'any anterior, per a fer una previsió. La vuitena és una proposta feta per els tècnics i considerem que serà el que proposin. Novena és una proposta de nosaltres feta al Departament de la Tercera Edat, feta pel Departament de la Tercera Edat. A la decena, la subvenció de la Tercera Edat és una ajuda per als usuaris empadronats que usen, que són usuaris del centre de dia. La onzena, la considerem correcta, no hi ha més preguntes d'ahir. En quant a la dotzena, convenis universitaris, pues no considerem de reduir-la perquè és la proposta feta per el Departament de la Seu Universitària, Departament Tècnic i Directiu. La tretzena, el mateix, és una proposta feta per l'equip tècnic i directiu de l'auditori. La 14, comentes la creació d'una partida d'activitats de 9 de juliol, ja estan incluïdes aquest tipus d'activitats en activitats culturals i protocolàries i seguiran celebrant-se com sempre s'ha fet. La quinzena, el mateix, crear una partida específica d'activitats del 9 d'octubre, ja estan incluïdes en activitats culturals i protocolàries. Setzena, no hem acabat encara el 2016, i la dissetena, considerem adequada la proposta de tècnics i directius de la Conselleria de la Regidoria. El que comentes de la proposta de Ciutadans sobre les ajudes a l'IBI, perquè nosaltres no hem de la col·laborar i si estava incluïda ja si la teníeu present, doncs si els pressupostos haguessin sigut uns pressupostos realment participatius, s'havien comentat en la posició en alguna de les reunions que podien haver tingut per desenvolupar-los i una vegada hi hauria lloc a la discussió de qui és la iniciativa. Però vamos, mentre sigui restrictiva, igual que sigui del PP que de Ciutadans. S'ajuda a tapar el límit i el límit. Respecte a les solucions personals al altre company del grup municipal, pues, crec que l'Ajuntament té mecanismes com per resoldre la situació i no treu la consistència. La votació està en compte, en suposo. Sí.
parla d'una parcel·la per una pista de letrina i un camp de futbol. Un estadi nou, solament així. Creiem que està sent un irresponsable i vol arruïnar-nos. Vol ocupar unes parcel·les que haurà canviat amb els propietaris per altres i haurà permutat. I cal dir de nou així que aquestes parcel·les estan dins del Pai de la Serreta. Pla aprovat, però del tot insostenible i inviable. Aquest macroprojecte que vostè va dissenyar mai serà el que pretenia. Què passarà quan tota aquesta gent veja que es queda sense res? Podran cobrar el que val el seu terreny i passarà com ens tenen acostumats, que tots els museus haurem de pagar la seva desmesura. Cal tornar a dir que no hi ha infraestructures suficients, no hi ha projecte de reparcel·lació, no hi, ni d'urbanització. Totes les infraestructures que allí es facen és a fons perdut. Qualsevol infraestructura tindrà caràcter provisional. El que pretén per allí ens sembla innecessari i totalment prescindible. Deixa d'arruïnar-nos i quan ja no sigui alcalde, que no ho serà dels meus anys, tot el que ens haurà deixat són deutes que s'han de cobrir a canvi de res. Ho té tot entregat. La seva gestió urbanística i econòmica és nefasta. No podem estar més en desacord amb el que es pretén fer allí. Per tant, votarem en contra. Estem en el dia de la marmota, perquè sembla que últimament no sabem fer res més que ocupar amb cap terrenys que no són de propietat municipal. Des de Compromís ens preocupa aquest augment exponencial d'ocupacions de terrenys que se li lleven als propietaris per a, i cita textualment, incrementar la provisió d'instal·lacions destinades al desenvolupament d'activitats col·lectives, esportives, recreatives, etc. En paraules textuals de la providència del regidor delegat d'Urbanisme. Tot això, seguint la mateixa providència en paraules textuals, per l'increment poblacional esdevingut en el nostre municipi en els últims anys. Aleshores, que seguint la providència ve a dir que com el poble ha crescut, cal incrementar les instal·lacions esportives. Serà que no han anat creixent ja exponencialment conforme creixia la població? Altea, amb una població semblant, té els mateixos metres quadrats d'instal·lacions esportives i Benidorm amb el triple de població. Ni un ni l'altre. Com ja vam dir des de Compromís, en l'última ocupació, al plenari passat, ens trobem davant un estrellat més als que acostuma l'equip de govern. En aquesta ocasió, es tracta d'ocupar una parcel·la de les que necessiten per a la famosa pista d'atletisme, projecte estrella de les últimes eleccions que van traure a última hora aconseguint la subvenció autonòmica abans del canvi de govern. Com que ja està donada, la conselleria actual només podria fer que complir la llei per concedir-la i no els problemes als que vostè, senyor alcalde, deia a la nota de premsa i en la roda de premsa. És una bogeria tindre una ciutat esportiva baix línies d'alta tensió i que fins ara que l'actual conselleria no li ha dit no ha entrat en la preocupació de soterrar les línies. Esperava que hi hagués una desgràcia? Es pot ser més irresponsable? Un incís, per cert, amb els 70.000 euros que s'ha adjudicat a la Diputació, no sabem si ens seran suficients per al soterrament de la línia d'alta tensió, però vostès ho sabran que són els que governen. A la documentació tenim l'informe jurídic de secretaria. Informe del que el primer dubte que tenim és que el signe una treballadora que per culpa de l'equip de govern té una plaça interina i inexistent per l'anul·lació de la seva plaça pel Tribunal Superior de Justícia. El regidor, molt molest, em va contestar que si signava és perquè podia i perquè ho havien dit els serveis jurídics. No patisca, que espero un informe jurídic de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies que els traurà de dubtes. L'informe diu textualment, transcrivint l'informe de l'arquitecte, que la parcel·la és dins del pla parcial de la Serreta, pla que a hores d'ara està en punt mort
i amb el promotor demanant l'aval milionari als tribunals i que, com ja vam exposar al plenari passat, esperem que l'aval hi estigui dipositat al banc i que es torni quan el jutge ho ordeni, donat que vostès es neguen a acceptar la demanda del promotor. Igual que l'ocupació del mes passat, el termini de la reserva és de 4 anys i si no es fa res, el propietari podrà estar a l'expropiació, suposem que per via judicial. I tot aquest temps que l'Ajuntament ja havia planat terrenys per ampliar el pàrquing, tenia permís dels propietaris dels terrenys? Quina contraprestació rebrà l'empresa per l'expropiació? Tant l'empresa com la resta de propietaris. A la documentació no hi diu res. De nou, venia la documentació sense plànol. Plànol que hem hagut de buscar a la web del cadastre, però que hauria d'aparèixer a l'expedient. Són molts els dubtes que hi tenim al voltant de les ocupacions que hi fan i que, com no accepten ni les esmenes que presentem, com el mes passat, votarem en contra i seguirem en contra d'una nova instal·lació esportiva que pretendran regalar a alguna empresa amiga i que no trobem que faci falta, donant que a la fase de Benidorm ja hi ha pistes d'atletisme. I votarem en contra. Nosaltres no anem a entrar a elaborar el que es volia fer de les parcel·les excepcions que van ocupar-se. En reiterades ocasions, la nostra postura està clara d'aquest tipus d'operacions urbanístiques que ens semblen meres travesses. Som partidaris de fer les coses pas a pas, sense travesses, desenvolupant espais si es poden i n'hi ha algú disposat a fer-ho, revisant-los i adequant-los a la realitat, la lògica i el sentit comú. Acabant i aprovant el nou pla general d'ordenació urbana i no fent modificacions del vigent que resulta llarg, vell i caduc. I una vegada tot normalitzat i ben regulat, fer moltes inversions siga possible i necessàries sempre que siguin assumibles i es puguen mantenir i no resulten una hipoteca per a diverses generacions. El nostre vot serà aquest. Molt bé. Pepe? Sí, jo ja estic amb els escòrios de la cantera de Vilas que estan dient. Pepe diu que no creu necessàries les instal·lacions deportives que hi ha a la Nucía, que municipis més grans que la Nucía no en tenen. Però això amb l'altre sí que són preferents. Jo em faig una pregunta. Per què si mesos, remesos o dies per dia tenen companys vostres de partit, que són alcaldes, que són regidors d'esports, d'altres municipis, amb un company de compromís, del PSOE, i venen a veure perquè consideren que és un exemple de gestió de l'activitat esportiva per fer-ho en el seu municipi. I vosaltres, que sou d'ací, l'únic que podeu criticar-la i dir que no és necessari. Jo no sé si és que ells tenen una visió diferent de vosaltres i veuen el futur i veuen que estem fent bé i vosaltres en casa com en el passat i penseu les dones, no és bo. O simplement perquè no tenim el PP i està fent molt tard de l'americano, teniu obsessió encara que obsessió esportiva. Feu el favor de parlar dels companys que inclús venen de quina recomanada de les corts que vinguin a visitar-nos, companys seus de partit i vosaltres no voleu correr. És que no sé, sou l'únic membre del vostre partit que no veu la ciutat esportiva com és. I ara l'agradaria venir d'or tindre la ciutat esportiva que té la Nucía. I per això som referents. Per això hem de fer campionats nacionals així. Haver en equips internacionals com ha pogut dir la selecció d'Inglaterra. Venir d'or no d'anar ja al pas. I no us preocupeu, que la pista que tindrà va tindre i parar i empatar els resultats. Referent a el que deia sobre el meu company Miguel Ángel, que va tenir comissió informativa, però de Olga, el secretari de Niem, antes d'anar a Sant Vicent, va delegar com a secretari accidental en Jaume i en Olga. Per tant, així és l'Habitat Nacional i així va considerar, consultant la llei, que Olga sí que podia firmar. Per tant, no sé quin dubte tens si hi ha un document de secretari que delega en ells com a secretaris accidentals. Per tant, no sé què mania tens. I quan vulguis, passem per secretaria, tu mostrem un document que així permetia a Olga firmar un document. Que seria la mania, perquè tinc una associació amb aquesta persona. Perquè tots els plenaris, totes les comissions informatives, va servir a treballar ara. Deixeu de clavar-vos en treballar a l'Ajuntament ja. Deixeu de clavar-vos en treballar a l'Ajuntament ja. I quan no critico a la policia, critico als serveis tècnics. Quan no critico als serveis tècnics, crideu a treballar a la secretaria, o al poliportiu. Deixeu de treballar als antics, que són la enveja de la comarca, que la comunitat valenciana, els treballadors que tenim. Però, per favor. Passem a la votació. Vots en contra del punt. Vots a favor. Quart punt, de l'alcaldia, es feliu. Quin punt, dos preguntes, què fa?
Primer, voldria fer una rectificació. El plenari extraordinari que vaig fer, que vam fer l'altre dia, vaig dir que vam parlar de modificació d'educació educativa, perdó, només a l'Eglia, i que no incluïa els altres centres educatius, i no deixi. La volta estudiat veges pels plànols i tot, és que efectivament te referís a tots els centres educatius que estan en la missió, perquè rectificarà la nova intervenció. Però dic que no. Sí, sí, no, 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 per això... No, no, Miguel, per això dic que és una rectificació que estic... Ha d'anar a la comissió perquè tens mirar el document de lloc i que s'ha d'interpretar, important. Estic dient, em vaig confundir i vaig voler només un punt, vaig voler després que efectivament es tractava de tots els centres educatius i per això vull rectificar així la nova intervenció. Vull fer aquesta rectificació. Després, passem ja, bueno. Tenim, ens han demanat, a l'escala que comunica la segona universitària amb la plaça de la Màscara, el que era antes del poli, que diuen el poli, aquesta escala està sense llum, està fosques. A vegades baixen en els mòbils francesos i tot, si podria posar alguna llum allà, que era aquest accés. També ens han dit que l'empresa de neteja concessionària de l'Ajuntament han vist que està ben netejada la penya d'Aixeta. Això no ho van comentar. Si és de Xina, si és de Xina, si és de Vera, bueno, sempre m'ho van dir. Ho transmitim i ho diem. Si podia explicar-me si és de Vera, és de què. El dia de festes d'agost, el 14 del 18? No, ara. Ara? Sí? Sí, demà. Està preparant-ho per celebrar, no sé què. Bueno, juntes de govern del mes de desembre, per què no estan disponibles encara al portal de transparència. Però és que estem així en el plenari, no tenim el poder de govern. El portal de la comunitat de l'enllaç, un punt llibre. Vaig tornar a mirar la nit, no. També, una altra part, el centre de govern abans, conforme ens passen els decrets i ens ho passen tot, per què no els regidors ens ho passen igual que ens ho passen dintre? Perquè només tenim que anar a la porta de transparència. Seria, seria més ràpid per a nosaltres tenir més allà, ja, el senyor, és un prec també que... I l'altre era, ho ha preguntat a Pastor, però era el pagament al Consorci d'Artes de la Marina Baixa, perquè no podia fer, si era una empresa. Però ho ha preguntat ja Pastor, però era una pregunta que tenia. I per part nostra no tenim. Abans de fer les preguntes, un aclariment a la intervenció interior de l'època popular. Jo m'he referit a que no considero necessari en aquest moment fer noves instal·lacions esportives, no que no m'agradi la ciutat esportiva, no ho dic en cap moment, i també vull aclarir que no estic en contra de cap treballador, sinó de les decisions que prenc o deixa de prendre l'equip de govern i que afecten i molt greument els treballadors. Això quedarà per... Bé, primer t'hi compré, i és que he estat observant ahir i després ahir que a la carretera hi ha diversos punts de llum després de Nadal que no funcionen, i he comptat fins a 6 sencers, i era perquè avisàreu a l'empresa per a fer. On està? No, és que no, si fiques un poquet, està matista, eh, Nadal. Està matista, no passa. Està sotiària. Sí, ja ho sé, sí. Però com has estat observant a mi i després a mi, per això volia dir gràcies per l'aclariment i agraïm-hi a estudiar. I passaré a les preguntes. La primera pregunta volia fer-la referent al diari de la notícia, encara que ja sé que vostès em diran que és privat, però jo la vull fer igualment i esperaré agrair la resposta de l'equip de govern. Ens pensàvem ja que la revista s'havia acabat perquè va arribar l'1 de desembre i no havia llegit la revista de novembre. Però vam trobar que el dia 5 de desembre es va fer el repartiment de la revista de novembre i a més apareixien notícies del futur d'activitats que ja havien passat. Per tant, ens agradaria saber, per un costat, si algú controla la revista, tant si és l'empresa o si l'Ajuntament passa les notícies, per què hagi tan tard, la d'este mes, i fins a quan seguirem sufragant aquest tipus de revistes, que només és un còpia pega de les notícies de la web municipal.
La segona pregunta va referent al Parc d'Aventura. Com ja hem vist recentment, l'empresa Forestal Parc s'ha fet la concessió per 35 anys del Parc d'Aventura de la Nucia, que l'ha rebatejat com a Forestal Parc la Nucia de Benidorm, encara que a alguns llocs directament posa Forestal Parc Benidorm. Podem entendre que s'ha de dir Forestal Parc, encara que considerem un error tirar al fem el nom que li va posar l'Ajuntament, així com logotips, samarretes, etc., elaborats per a l'instal·lació. El que sí que no estem gens conformes és que aparega el nom d'una altra població en el nom, donat que s'ha construït amb fons municipals i s'ha construït en la Nucia. Així que el que volem saber és si s'ha estat permès per l'equip de govern i, si no ha estat així, quines gestions pensen prendre per a corregir aquesta anomalia. Aquesta pregunta no. El decret 931 hem vist uns pagaments a gas natural i diu que és per consum en folleta de l'AVI, que com no sabem massa bé què és, voldríem que ens ho diguem. No sabem això que vol dir de folleta de l'AVI. No, sí, sí. El decret 931 també, em foten dues preguntes del decret 931. Hi ha un pagament a Mendoza i diu que va de 4.086 euros en concepte de pensió completa del 10 al 26 de juliol, Campionat de la Comunitat Valenciana, Trofeu GVA José, que s'acaba el concepte, que ens explicarem aquest pagament. I per últim, també un pagament a Enrique Castaños en concepte Bolsa de Turisme. No sé si serà alguna cosa digital, perquè són 6.000 euros, però podríem que ens ho explicarem una mica també. Sí, nosaltres tenim una pregunta ara més, que pensem que ens podria contestar el mateix en el pleno, que si després del passat temporal si podrien informar-nos si ha causat algun mal de consideració, si, com ha funcionat el servei d'emergència i d'alerta, i si tenen algun dato oficial sobre la repercussió de les puntes, de les reserves d'àvia, de l'aquífer i de pantalla. No tengo ningún incidente, me caminan preocupados pues, por una seguridad posible, en camino y tal, la ciudad deportiva, la zona que van a ver la hora de conferir de Rubials, ha funcionat perfecte, la zona que va a ver el punto 7, que mira també com va parar el mal actual, ha produït 156 litros, la policia ha fet 10 intervencions, de lligades ja havien entrat a casa, està, no un tipus de perill, únicament van tindre un cotxe en particular que ha intentat cruzar el riu i el avui també el cotxe, i de lo que són així coses com un accident, una progrés, i el pal plau de 156 litros, però per partir dels 4 dies, però la veritat que ha posat tot el sistema que i en quant a la recuperació dels aquífers, pues, de la part de la porta d'apujar ha pujat 4 metres, ha rotat la cascada de la font natural, està tirant ara 60.000 litros per segon. I ara, doncs, quan es diu que és un món que entra a l'aula, doncs ara l'aula està retúrbia, el moviment de l'aula. De fet, aquesta aula que està en l'estació de Montbrió de l'Algar no està puntejant al pantano, perquè volen que l'aula estigui que faci les prohibides, perquè si no altera més l'estat de l'aula del pantano. No sé què està puntejant, es deixa passar l'aula a Mandeu, i d'ahir estan puntejant-se 2.000 litros segon a la Mauri. I en el moment que baixa la turbida començarà també a impulsar de la presa de la part a la pantalla. Però bé, aquí fa menar. Aquí fa menar perquè en tot l'any podrien estar més de novembre produint 140 litros i aquestes més, bueno, aquestes podrien ser 156, però el mes de desembre ha arribat a 200, de 50 que van tot el novembre, 250 en estos dos meses y después un poco de calor que viene. Que si no le interviene la vida de trasvase nos costó un dineral. Este año, por ejemplo, en Ginebra, en 2007, que aclore, en febrero del 2007, 2 litros. En más, 10 litros. Ahora que, si se quiere Ginebra, bueno, también de trasvase, que está funcionando la desalabra de Montsanel, parte de la vida de la mar, que está muy bien. I la presó del Departament del Consorci era que si seguíem les necessitats d'àvia i les necessitats d'àvia per a base, com ho deia la premsa,
el preu de l'aigua haurà pujat de 0,48 cèntims de metre cúbic a 0,70 el gasto de llum. No, no tant dir que si mantenim si pujar això, però es pot sortir a l'Ajuntament i no ho carregaria mal així. Bueno, tot que aquest producte no és una alivia de mar. Totalment.